John Andrés agarra y me dice, oye, que he estado pensando y los técnicos también que aquí hay conmigo en el estudio opinan igual, que tú tienes una voz que tienes carácter comunicador y puede funcionar. ¿Te gustaría hacer un programa de radio? Y digo, "Ostras, en la vida se me havia passat pel cap fer un programa de Però ràdio". sí. Què tal, persones? Benvingudes a Microcosmos. Estem al Conservatori Superior de Música de València amb el compositor i director i catedràtic d'este centre, Andrés Valero Castells. Què tal, Andrés? Hola, què tal? Molt bé. Gràcies per prestar-te a Microcosmos, A com sempre vosaltres. que t'hem preguntat. Bé, esta entrevista ve un poc a col·lació pel nou programa de ràdio que has encetat en Ràdio Clàssica, en Ràdio Nacional, Uh -huh. anomenat Passen i escuchen. Ja el títol és una invitació, no?, a entrar en el programa. Sí, sí. I com naix aquesta idea de començar este programa a Ràdio Nacional? Pues la veritat és que, mira, com a precedent, jo t'he de dir que no té res a veure, encara faig este programa de ràdio, però el cert és que en l'any 88, en 15 anyets, vaig fer un programa de música clàssica en Silla Ràdio. Era En Silla Ràdio. sí, el dia de la Catedral Submergida, Uh-huh. i res, jo i un amic En honor a Debussy o... farem 8 programes o així, era. Menys esta tonteria de joventut, a mi en la vida se m'havia passat pel cap fer res d'aquestes característiques. Però les situacions de la vida fan que, a veure, a mi en Ràdio Nacional, en diferents programes m'han posat música prou vegades. En un d'ells, que es diu La Hora Azul, un dels presentadors és John Vandrés. I este xic, pues, resulta que regularment m'ha posat música y en una de tantes, Andrés, si me quieres grabar graba un audio de presentación y tal, no sé. La última que ho va fer, jo no m'havia enterat que ahir l'havien nomenat director de Ràdio Clàssica. I va posar el Belmonte de Carles Santos en el disco de la banda de Coruña meu. Y ¿por qué no me grabas un audio Presentant l'obra, no? presentando Parlant la d'ella. obra, hablando tranquilamente y tal? Bueno, un audio de 5 minuts, una cosa així. Jo agarré l'àudio, expliqué l'obra i ja està. I per a mi no té ninguna... Ni passar-me-se pel cap res de la ràdio, no? Pero John Mandrés agarra y me dice, oye, que he estado pensando y los técnicos también que aquí hay conmigo en el estudio opinan igual, que tú tienes una voz que tienes carácter comunicador y puede funcionar. ¿Te gustaría hacer un programa de radio? Y digo, ostras, en la vida se m'havia passat pel cap fer un programa de Però ràdio. si apareix l'oportunitat, no? Però que aparegué l'oportunitat un poquet així de fortuïta, no? Sí. Perquè justament la persona que me demanava l'àudio que jo graví era el nou director i volia fer una sèrie de canvis Clar. i tal. De fet, al principi m'oferí fer un programa més centrat en música de banda, que tinguera que veure en Plaza Mayor, i jo li vaig dir que no, dir que a mi la música de banda, sobretot la música original, contemporània, bona, clàssica també, la música de repertori de qualitat de banda, jo crec que n'hi ha que posar-la en valor i n'hi ha que mostrar-la al públic general, però n'hi ha molta més música que a mi també m'interessa, òbviament. Clar. I li vaig dir que no, que un programa específic de banda, no. Entonces me donaven una certa llibertat, li vaig dir un poc quina seria la meva idea de programa i li agradava i, bueno, posar-ho en marxa, no? Perquè per a una persona que puga escoltar Passen i escuchen, què es trobarà en el programa? Quina música es trobarà? El programa és molt eclèctic, ja per definició. Ara, hi ha algunes línies generals que procure que seguisquen, no? Una és, no exclusivament, però bandes de música, repertori, diguem, interessant per a bandes de música, ja. Després, donar prioritat sempre a autors espanyols, especialment del segle XX i el segle XXI. Clar. En tots els programes té que haver alguna de música contemporània. I després l'altra línia que a mi m'agrada molt són les fusions i la intertextualitat, la música sobre músiques. De fet, ja he dedicat diversos programes a aquesta qüestió. Per exemple, el primer programa, el Fandango al Pare Soler, obra derivada de banda de Carles Surinac, obra derivada d'orquestra de Tomàs Marco. No? Entonces, cada programa és temàtic, cada programa aborda, diguem, una qüestió, una tal, i en eixes claus de contemporània, espanyola, banda de tant en tant, en eixes claus, pues, cada programa... O sigui, podríem dir que el programa és un fidel reflexe de quina és la teva mentalitat també a l'hora de compondre, no? O d'entendre la música, no? Aquesta visió d'influències diverses, variades, de diferents fonts, que poden confluir i que poden conviure amb normalitat, no?, en el present. Sí, de fet jo vaig dissenyar el programa, no o sea, diguem que ho vas dir molt bé, o sea, el programa defineix un poc també la meva personalitat musical general. Evidentment posa les coses que a mi m'agraden i me pareixen que tenen un interès, sobretot per a mostrar-les al gran públic. El meu objectiu és que gent que potser no hagi escoltat mai una banda, pues que escolti una banda tocant repertori de pata negra de les bandes ben tocat i que la banda, pues una banda sinfònica, mira que bé sona. O que n'hi ha gent que potser pues això, obres derivades de Boccherini, del Pare Soler, he preparat un programa sobre Astúries d'Albéniz.
pues ahí hi ha una obra contemporània, un programa sobre la batalla imperial de Cabanilles. Sona la batalla imperial, sona en diferents versions, sona l'obra de Hafter sobre la batalla imperial i tal. Entonces, el meu objectiu també és que, d'una manera, diguem, suau, però no d'una manera radical, però que n'hi hagi suficients elements per atraure a un públic divers i que aquest públic divers pugui descobrir pues, música contemporània, música de banda, música... I imagino jo també que a l'hora de preparar els programes també tu mateixa descobriràs molta informació, no? I et servirà també per a passar-t'ho molt bé, no? Preparant aquest guió i enriquir-te de coses, veritat. Evidentment, et parlava d'Albéniz, no? l'Astúries d'Albéniz i obres derivades. N'hi ha dos descendients d'Albéniz que són polítics. Un és Alberto Ruiz Gallardón, Ah, sí? és tataranet d'Albéniz, Ah, no sabia això. i en l'època francesa d'Albéniz, Casall i tal, no sé què, una bisneta d'Albéniz és la dona de Nicolás Sarkozy, la exdona de Nicolás Sarkozy. O sigui que, curiositat, que clar, no tenia ni idea, i bueno, pues tires del fil, busques això, busques allò, potser tu ja tens un disco en tal versió, però per a comparar no sé què busques altra versió, i sí que és de veres que és molt més de temps del que jo pensava, de dedicació al projecte de la ràdio, però sí que és molt entretès i molt enriquidor. I també suposo que descobriràs eixe poder que pot tindre la ràdio, no? Que sempre s'ha parlat de la ràdio quan arriba a la televisió, la ràdio desapareixerà, quan arriba al cine, quan arriba tot sempre la ràdio sembla que va desaparèixer i no desapareix mai, sempre està ahí, no? Quina creus que és la virtut que pot tindre la ràdio per al públic? Moltes virtuts. És molt diferent a la televisió, però la ràdio permet... Primera, pots estar fent altres coses i escoltant la ràdio. Pots estar T'acompanya, no? Exacte. Pots prendre tota l'atenció del món. Jo, per exemple, Radio 5 Todo Noticias o Apunt o Radio Clàssica, evidentment, ho escolto molt quan conduïsc. Clar. Duc els meus CDs, la meva música i tal, però en molts moments de viatges llargs escolto molta ràdio. I jo vaig conduint, però vaig escoltant ràdio, vaig escoltant música. Té aquesta facilitat, que no t'obliga a estar excessivament pendents, a no ser que vulguis, no? Clar. I després també, comparant-te amb veure una pel·lícula i llegir-te un llibre. O sigui, jo algo que estic fent és donar veu als compositors. De tot aquell compositor viu que jo programe, li ofereix la possibilitat de fer una breu presentació de la seva obra. Igual que et varen fer també a tu, no? Que et varen dir, fes la presentació. Exactament. I crec que és molt útil, perquè si a alguna persona li crida l'atenció una obra, no és igual que jo hagi dit alguna cosa d'una obra de música, l'escolta i, bueno, pues tal autor, tal obra. I tire del fil si m'agrada molt. Però si abans has escoltat l'autor, si has empatitzat en ell, si t'ha caigut bé, saps? Com que apropar un poc la figura dels creadors i els compositors, no? Això és una tasca... Bueno, en Microcosmos ho sabem bé, que al final és una feina important, no? Veure qui està darrere de l'obra, sobretot quan la persona està viva, que això és una meravella. Precisament, parlant també de creació i de nova composició, et volia preguntar quina és la teua perspectiva compositiva en el futur més immediat? En què estàs treballant ara o en què treballaràs en els pròxims mesos? Sí, bueno, duc diversos projectes entre mans. Com bé has dit al principi, em dedico també a dirigir. Dedico això primer en quant a direcció. 3 concerts que tinc per davant, els 3 són molt interessants per a mi. Un és en Nadal, faré un concert monogràfic, faré mitja part, però el programa és monogràfic tot d'obres meues, junt al director titular de la banda de Crevillent. Allí en la banda de Crevillent? Sí, en Crevillent. Aleshores, quines obres tindràs per ahí programades? Fem clàssics, com Romance, Polifemo i Dredred, i fem pressupost, i fem Talents, que la dirigeix Manuel. Ah, fantàstic. Mondejar, Manuel Mondejar. I quan tu treballes en... Això també me sortís a la pregunta. Quan tu treballes dirigint obres teues, sempre això se diu dels directors, que sempre descobrisc alguna cosa nova, però quan dirigis obres teues també descobrisses coses noves quan dirigis? Bueno, a veure, quan més vegades has dirigit una obra, més complexa és, però sí, perquè després les persones, l'instrument és diferent, no? I les situacions són diferents. I la teva perspectiva també, perquè pots haver escoltat altra versió d'altra persona que digues, m'agrada fer-ho així, jo no ho hem dit exacte així, però m'agrada subratllar això o allò, no? I té aquesta màgia de la interpretació. Això m'agrada tant la direcció, perquè te fa sentir artista, no? I trobes coses que potser no havies trobat abans, fins i tot en la teva pròpia música. Efectivament. I, bueno, com te dia, està això de Crevillent, junt amb Manuel Mondejar. Després, en febrer, si no passa res, el segon cada setmana, tinc que estar en Cuba dirigint
la sinfonia número 7 meua, Mediterrànium, en l'Orquestra Nacional de Cuba, en un concert organitzat a través de l'ambaixada, que ja anava a ser en desembre i s'aplaçà a febrer. Estic pendent de confirmar dates, però saps, per via de l'ambaixada pareix que sí que serà així. No? I després, ja en juny, tinc un concert que m'ha llegit molt, que és l'Orquestra de València, que fa molts anys que no l'ha dirigit. Bueno, no tant, perquè fa poquet he dirigit una cosa en solistes de l'Orquestra de València de música de Pau Xafer, que serà un concert en el Festival Serenates i en el Palau dins del Congrés Internacional de l'Associació de Tubes i Bombardins d'Espanya, i ahir dirigiré a 2 solistes, un de tuba i un de bombardino molt bons, i bueno, l'Orquestra Valenciana. Dirigir això és un poquet el top que puc aspirar, no? Ja és una garantia de qualitat i la veritat és que són uns músics extraordinaris. Per això t'he dit que a nivell de projectes de direcció el que tinc per davant és molt il·lusionant, no? Aniràs també, imagine, la teva agenda anirà planificant-se en funció de aquestes partitures són per a treballar la direcció, això me'l prepare per al programa de ràdio, això són apunts per a començar a escriure música, no? Aniràs un poc... Com t'ho fas? Vas un poc al tall o te vas organitzant? No, o sigui, després m'agrada ser un poquet caòtic dins de la disciplina. O sigui, la disciplina implica el que tu dius. N'hi ha montonets i dir, això per este concert, allò per este concert, ara per programes de ràdio, la revisió de tal obra, tal. Tinc tot organitzat, però després a no ser que un hi hagi una data acuciant, que tens que acabar un treball pel que siga, pues una nit més tal, avui m'ha vegit composar, avui m'ha vegit llegir, avui m'ha vegit analitzar, llegir partitures o preparar tal programa. I estic convençut de que tot el que t'has de preparar per a dirigir i de ràdio segur que t'influís i t'aporta coses per a quan has d'escriure música. Sí, d'alguna manera sí, evidentment, i viceversa. A vegades estàs escrivint alguna cosa i això provoca que a l'hora de programar alguna cosa penses en alguna cosa. De fet, mira, en composició, el projecte més il·lusionant que tinc ara mateixa serà l'estrena de la meva sinfonia número 8. Efectivament, sí. Sinfonia número 8, W, que és València Verda. És encàrrec de l'Ajuntament de València. Per la capitalitat verda europea. Sí, el motiu de l'encàrrec era la capitalitat verda europea, però la raó de fons era tindre obra obligada en el certamen en secció d'honor. Això serà el 20 de juliol, i encara no sé la inscripció, però segur que n'hi ha grans bandes que s'inscriuen, i la Sinfonia número 8 en això està treballant fins fa molt poquetes setmanes, però un muntó d'hores. De fet, seguís treballant a nivell de lo que és ara mateixa, en piles en l'editor, la revisió de les parts, preparant tot, maquetacions, preparant tot. Una tasca apassionant també del món de la composició, que és la maquetació de les parts, que tot estigui correcte, no? Sí, això és una feina. Són moltes hores. T'assusta un poc apropar-te al número 9 de sinfonies? Estàs un poc ahí a veure què passa? Sí, no, perquè, saps? O sea, és una cosa... Primer número trampa, Número trampa. Però, bueno, s'està començant a fer setge, no? Ja no dic estos de Sent, de Haydn i Mozart i tal, en altres èpoques, però en el segle XX ha hagut compositors de més de 9 sinfonies. Se pot superar. Se pot superar. I a més és que la sinfonia, algunes de les obres que jo he anomenat sinfonies, si jo volguera, podrien no ser sinfonies i ser una suite o ser altra cosa, i algunes obres que no he anomenat com a sinfonies, per duració i entitat, podrien ser, podia haver-les dit sinfonia, o sigui que en un moment determinat no és algo tan transcendental com una decisió pròpia de si li dius sinfonia i la numeres o no. No, però sempre assusta. Quan veus sinfonia número 9 dius, ai, què passarà després? Però segur que n'hi haurà moltes més sinfonies. Bé, doncs, moltes gràcies per prestar-te a Microcosmos. Només un detall més, que parlant de projectes, i deixa'm anunciar-lo perquè és una cosa que m'il·lusiona molt. Serà el llançament en els propers mesos d'un CD, d'un disco que hem gravat en estos mesos darrere. Serà un CD en quartet Púrpura Pansa, en el meu germà major Francisco José Valero Castells, que és catedràtic d'oboe de Múrcia, composa també, estudià a Blanquer, va ser alumne de Blanquer al conservatori, i música meua. I jo també toco el piano en el CD. O sigui, fas un poc de tot, ahí. Sí, en el CD. Després tenim alguns col·laboradors, un percussionista, altre saxofonista per una obra, però com te dic, és un CD en el que n'hi ha música seva i música meua, però és música que deriva d'algo. I coneixes este àlbum? Pues jo imagine que cap a la primavera, però encara no t'ho puc assegurar segur perquè estem ara en els tràmits de discogràfica estarem atents de cara al màster. Jo ho publicitaré convenientment. A més, hi ha una cosa del meu germà per a saxos que es diu Uranak, basada sobre una sonata de violí de Bach, i ell ha fet un arranjament tocant ell en l'oboe i en el corno anglès totes les veus de la sonata de violí. I entonces el disco contindrà l'obra original de Bach tocada en oboe i després la seva derivació. Jo interprete la sonata 84 de Soler i està la meva glossa, la sonata de Soler en els saxos. Després també he gravat jo les 4 mans de les 3 piezas en forma de pera d'Eric Satie, que l'any que ve, el 25, que és centenari,
i després s'interpreta l'obra de Saxos que jo vaig fer basada en eixa peça. No? O sigui, és un poc n'hi ha aquesta intertextualitat també de la que parles. Efectivament, efectivament. Doncs serà un àlbum molt interessant. Any Eric Satie ja, en Microcosmos ficarem a treballar ja, perquè segur que n'hi ha feina que fer, sense dubte. De fet, si em permetixes l'acotació, en la Sinfonia Windy hi ha un xicotet homenatge a Eric Satie. Ah, doncs mira, serà perfecte perquè serà dins de l'any de l'any Eric Satie. Claro. Moltes gràcies, Andrés, per prestar-te A tu, Mario. a Microcosmos, compositor, director, ara també locutor i presentador de ràdio. Passen i escuchen a Ràdio Clàssica de Ràdio Nacional d'Espanya. Els dissabtes de 9 a 10. Exacte. Bueno, i per supost, en podcast i... Jo mateix ja... Ara mateix, igual ho escolta més gent a través dels podcasts, no? que també en directe, perquè si has d'estar ahí en el moment, però és fantàstic que estigui en totes les plataformes. Moltes gràcies i seguirem escoltant. Molt bé, Mario. Gràcies.